el bruixot. Sé que tu vols un home de veritat, un home que somni al teu costat. Més tendre l'imagines, potser que jo, més valerós, intrèpid, potser més fort. Freda la llum de la lluna, brilla dintre el meu cor. Foscos els meus pensaments en ombres van desfent. Amb la força del meu amor, les meves mans et volen protegir. M'has encès passió en el cor, desig que crema com un foc d'amor. Azalea? No t'acostis. No t'acostis. T'ho suplico. T'ho suplico. Que dius, Azalea. Les ruïnes de Bartanders. Mira que content que està, mira. Segur que és la primera vegada que veu el mar. Els cadells de Deep Dragon neixen i viuen als boscos. Escolta, Orphan, ens vols dir què hi hem vingut a fer aquí al port? Anirem a una illa. A una illa? Al llarg d'aquesta costa hi ha moltes illes deshabitades i n'anirem a visitar una. Ah, sí? Per què hi hem d'anar a visitar aquesta illa? Potser, allà, el mestre hi trobarà un mètode que li permeti salvar l'Azalea. De debò? I tu com és que ho saps, màgic? No te'n recordes? El meu mestre s'ha posat en camí amb l'únic objectiu de salvar l'Azalea. A aquella illa voleu anar? Ni parlar-ne, noi. No us hi voldrà portar ni el més ximple del poble. No ho entenc, per què? Perquè pels vols d'aquella illa, ara fa un mes, hi va aparèixer un ésser monstruós. I des de llavors ha atacat molts pescadors, companys meus. Un monstre? I és per això, doncs, que no hi vol anar ningú? Un moment, escolta, com és aquest monstre? Jo no ho sé, però els que l'han vist asseguren que és enorme i que sembla un drac. Impossible. Però potser... Potser és el Bloody August. Per això, encara que li demaneu de genolls, no us hi portarà ningú. Si de debò hi voleu anar, mireu, construïu-vos una barca vosaltres. Podeu fer servir restes d'embarcacions. Aquelles les que han enfonsat el monstre. Ostres, quina meravella! Sisplau, màgic! Has vist això? I això? Ostres! D'això en dius una meravella, tu? Dona, si penses que l'hem construït nosaltres, no ens podem queixar. Tens raó, potser no fa patxoca, però com a mínim flota. Que una barca floti és el mínim que es pot demanar. No hi ha res a fer. Cada cop que es parla de l'Azalea, l'Orphan perd el món de vista. Veies alguna cosa? No, i ara? Mestre, miri. Però que no són... Rema! Rema encara que t'hi deixis els braços! I el remo volca! I ara quin un en deuen portar de cap, aquest parell?
Ja s'apanyaran si els taurons els devoren, però no puc permetre de cap manera que a l'espasa de Bartanders li passi el mateix. Té raó. No tinc altre remei. Ara sortiu, espases de llum! Però... Quin una n'has fet ara, bruixat del dimoni? Ui, Us salvo la pell i ni una paraula d'agraïment, eh? Es pot saber què hi fèieu vosaltres dos, navegant per aquí? doncs és que el meu germà fa poc li va comprar el mapa del tresor del pirata Brandy a un antiquari i per això... vols callar, tarombana? Parles massa... Un mapa? És aquest? Oh! Torna'm al bruixot del dimoni, que no ets altra cosa, o moriràs ballant la cançó d'en Balkan. Mira que ets ruc, però que no ho has vist, que aquest mapa és fals! Fals has dit? Però què t'empatolles, ara? Per començar, la Brandy no era un home, sinó una dona pirata del Mar del Nord, i no va navegar mai pel Mar de l'Est. Per això és impossible que hi hagi cap tresor seu amagat per aquí al voltant. Ho has sentit, Balkan? Era com jo et deia. Antiquari del dimoni, però quina barra! Enganyar-me a mi, a l'excels volcà Balkan, el mastí de la Masmatúria. Morirà d'insomni a mans meves. Sigui com sigui... A veure, a vosaltres dos us sona l'expressió estar en deute? Vinga! Parella de dropos, remeu amb més empenta! Ja ho sabia que acabaríem així. Tu pensa que et mataré fent-te caminar de puntetes un dia sencer? Estic rebentada. Quina boira més espessa. I fa molta por, oi? Sembla com si ens hagués d'atacar alguna cosa.